entretants com no aguarden i lluiten. Un entretants com forada la nit. Un entretants com no dormen i guaiten. Entre fúries i espans. Un entretants entre tots els amants. Un entretants. Tu i el dolcíssim pit tatuat.
les parelles que viuen, beuen i se'n van. Canta un amor de contraband. Canta l'amor, canta els amants. No sé tampoc si això són cants. Dic les coses que venen, van, tornen un dia i altres se'n van. L'esperança de contraband.
l'acció individual són perseguides quan no són política i religiosament correctes. El consumisme i el racisme ens devora en una societat cada vegada menys solidària. Jo vull viure. Hi ha qui s'enriqueix en nom de la pobresa i els més desafortunats. El fonamentalisme catòlic es mostra irresponsable i perillós. Quina indecència, diria jo, és anar-se'n a Àfrica a predicar contra els condoms. Quina indecència. On hi ha 22 milions de persones infectades del virus de la sida. Persones. 2/3 parts de tots els infectats al món. Que han retallat en quasi 20 anys la seva esperança de vida. Persones. Sols al Camerún, 300.000 infants són orfes per aquesta pandèmia. I mentre es prediquen contra l'homosexualitat, la unió lliure entre persones i persones, l'stand-by, l'eutanàsia i l'avortament. Hi ha retors abusadors, hi ha retors violadors, els hi ha legionarios de Cristo. Persones. En aquesta casa hi ha de tot. Jo vull viure a la frontera, no ser mai de cap lloc. No necessite ni déus ni amos. Sols. Un espai propi i algunes relacions. Persones i persones. Jo vull viure a la frontera, no ser mai de cap lloc. No necessito ni déus ni amos. Sols. Un espai propi. Persones. I alguna relació. Jo vull viure. No ser mai de cap lloc. No ser mai de cap Bona nit, benvinguts. Nosaltres som Camí Fondo.
Hem començat amb uns poemes del Llibre de les Meravelles de Vicent Andrés Estellés, de la part teoria i pràctica de la flor natural, i hem continuat amb unes paraules escrites per mi i introduïdes per un fragment de versos de l'Inventari Clement, també de Vicent Andrés Estellés. Els visuals, en la imatge, en la llum, està Epi Neuraska. En la taula de so, en els samplers, la música, les bases, la creació musical, JJ Doc. Bo, i qui vos parla, Josep Lluís Furió, també conegut com Vulcano. Benvinguts i gràcies.
versions ingènues de quadern escolar. Notes sobre la marxa dels esdeveniments. Aquell luxe d'autògrafs autèntics i primaris. Testament moral, també del llibre de les meravelles de Vicent Andrés Estellés. Gràcies.
estar saliendo de la patraña antigua que arde sobre los campos. Y restallando en el aire, dejarme medio ciego. Ni por el terror antiguo de la noche. Sombrero que se aparta del pelo. Labios en cucurucho sobre el receptor. Caeré yo ante el plumaje de la muerte. Por todo esto no me importaría morir. A medias convención, a medias mentira. He deseado apartarme. Nunca sé despedirme de ti. Siempre me quedo con el frío de alguna palabra que no he dicho. Con un malentendido que temer. Ese hueco de torpe inexistencia que a veces, gota a gota, se convierte en desesperación. Nunca sé despedirme de ti. Porque no soy el viajero que cruza por la gente. El que va de aeropuerto en aeropuerto. O el que mira los coches en dirección contraria. Corriendo a la ciudad en que acabas de quedarte. Nunca sé despedirme. Porque soy un ciego que tantea por el túnel de tu mano y tus labios cuando dicen adiós. Un ciego que tropieza con los malentendidos. Y con esas palabras que no se saben pronunciar. Extrañado de amor. Nunca puedo alejarme de todo lo que eres.
3 meses cambié de profesión. Y a los 3 meses... Cierto es. La mente sangra un poco. Pero si no te haces la raya del pelo muy profunda, nadie lo mencionará. Y ciertamente, el ego se resiente como un diente ante el azúcar cuando acepta al fin una perfección extraña. Pero aún así las despedidas se llevarán a cabo. Y no desde tan lejos como uno podría creer. Solo estamos aquí. Trepando por la refulgente reflexión de la destartalada escalera que cedió bajo tus pies. Nuestras botas atravesando sus peldaños con el sonido de una ametralladora. Eso que hay en la calavera es una sonrisa. El año pasado pensábamos que solo los hipócritas le hacían eso a sus bocas. Gràcies. 4 poemes en castellà de 4 poetes estimats. El primer, Jaime Gil de Viedma, No volveré a ser joven. El segon, de Dylan Thomas, He deseado apartarme. El tercer, de García Montero, Problemas de geografía personal. Y per últim, No es tan difícil decir adiós, de Leonard Cohen. Gràcies. A continuació farem un altre nou poema de Vicent Andrés Estellés, que és Propietats de la pena.
se't va dictar. On són? De vegades les dius i les dius amb melancolia. Vares crear una família. Tenies un desig de pàtria. No era sols el desig d'un cos. Una voluntat fundadora. Una intensa civilitat instaurares en el principi. Un veïnat. Un pis humil. La taula a punt. El llit a punt. Ara veus com creixen els fills i se t'imposa una consciència. La paraula greu i precisa. Sentiment de comunitat. Aquest no és un text didàctic. És, més bé, un poema d'amor. El poema del teu amor. El poema de tot l'amor. El veïnat i la ciutat i la casa dels fills que creixen. El jornal diari que tu ames. No cantes ara. No cal. No cal. Des de la terrassa contemples les avingudes, la ciutat, el curs lent, prestigiós del riu. A l'altra banda veus la mar. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. I patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. I tu sol estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a velar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de contar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata.
trobaràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Carregaràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no sigui la mà del teu poble. Pot ser de plata, pot ser servilla, pot ser de gelata. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és noble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Bastaba salir de casa y atravesar la calle para volvernos locas. En aquellos tiempos, en aquellos tiempos, en aquellos tiempos, en aquellos tiempos. Gràcies. Bon, gràcies. Moltes gràcies. Bé, per acabar la sessió d'avui, tenim un convidat que és una persona molt estimada per a nosaltres, que és l'amic Jesús Barranco, de Gent del Desert, amb qui anem a fer junts 2 temes i després jo us deixaré jo en ells perquè facin el que ells vulguin. Vale? Gràcies i bon dia. Anem a fer un poema també de Vicent Andrés Estellers, un fragment de l'Inventari Clement, i després farem junts per primera vegada un tema que perteneix a Sergi Torró, que està en l'últim CD, trobes, si no n'ha gravat un altre, l'amic Jesús de Gent del Desert, que es diu Good Morning, València. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 1,
íntims i més meus i disposar-los com si fossin les figures d'un Belém. Fetes de fang i de silenci, buides amb un silenci vell. Rústics, els mots, un poc salvatges, entre salvatges i innocents. Em vindrien d'unes muntanyes remotes que jo conec i vindrien amb un posat desconcertat de pastorets. Un confús desig de ser bo. Els primers dies de gener. Quan tanquen el taüt, els morts obren els ulls. Uns ulls inútils ja, amb un espant inútil, amb una pena estúpida. Uns ulls que ja no veuen i que ja, per això probablement no es tanquen. Són ja d'allí endavant ulls, ulls únicament. És terrible. La sang ha d'arribar-te als peus. No solament als peus. La sang ha d'arribar-te a la punta dels dits. I ha de tornar després. Regularment i fàcil. I si no, ja t'has fotut. Ja pots encarregar un bon abric de fusta. Unes poques paraules sinceres. He de dir senzillament adeu. No sé a qui dir adeu. Ja no tinc a qui dir-li.
JJ Kevin Aurasma. Crec que no hi ha millor lloc que així on tinguem per a poder fer en directe per primera vegada Good Morning València. Gràcies a Jesús, gràcies a tots vosaltres que esteu així i molt bona nit. València. Centre comercial El Saler. Motetes, Ulisses, Floquet de Neu, Julit, rèptils, ofidis, bífids i amfibis. Domestiqueu lletjos i estúpids, ofidis, bífids i amfibis. Escura les butxaques, ludoma. Tecnologia rasta, sarcòfags, cançons de reinserció. Així com els centres del present es revolten contra l'absència, contra lluites estèrils dels dominants. No vull sometre'm a l'ordre, l'ordre que ningú no coneix, però que tots mameu. L'ordre no és ancestral. Us heu oblidat de no respectar l'ordre. Inserits a l'ordre, no s'adoneu que esteu ordenats. Us demana submergir-vos al caos. Us demana només que ens deixeu.
cerca de la felicitat. De Sergi Torró, un tema de la gent del desert. Gràcies.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lift off.